Clar, segur que ells tenen la resposta. Aniré al temple de Zeus i... Vale. Segons que espero que qualsevol persona que necessitat, però he de saber-ho. He de fer camí, sé que puc sortir-me, trobaré la sort, sols de casa fort, sé que cada tram em farà més gran. Tard o d'hora espero jo saber on hi ha el meu lloc. Oh, Zeus Todopoderós, per favor, escolta i respon la meva súplica. He de saber on és el meu lloc, he de saber qui sóc. Quiet, fill meu, Hèrcules. Calma, fill! Després de tots aquests anys, és així com saludes al teu pare? Mon pare? Què? No sabies que tenies un pare famós, Doncs sorpresa! Com has crescut. Tens els preciosos ulls de ta mare i la meva forta barbeta. Però... Espera. Si tu ets Zeus i jo sóc el teu fill, això no em converteix en un... Et converteix en un déu. En un déu? Per l'amor de Déu. Volia respostes i ja tens edat de saber la veritat, fill. Però... Per què m'heu abandonar? No m'estimàveu. Per suposat que t'estimàvem. La teva mare i jo t'estimàvem des del fons del nostre cor. Però algun malvat et va segrestar i et va convertir en mortal. I tan sols els déus poden viure a l'Olimp. Però tu ets Zeus, no hi pots fer alguna cosa? Jo no, fill, però tu sí. El què? Faré que em diguis. Només si demostres que ets un autèntic heroi, tornaràs a ser un déu. Clar, em convertiré en un autèntic heroi. Però... Com em converteixo en un autèntic heroi? Primer has de trobar a Filoctetes, l'entrenador d'herois. Clar, buscaré Filoctetes, trobaré Filoctetes i em convertiré en un autèntic heroi. Gràcies, pare! Molt bé, fill! No et fallaré! Molta sort, fill! Que tinguis molta sort. Camí, sé que puc sortir-me, el futur és meu, sols en casa fort, lluitaré per Déu, sé que puc sortir-me, al final segur que puc trobar on hi ha el meu lloc.
Què passa, petita? Necessites ajudar? Marxa d'aquí, agafantes! Nenes, cors, vides meves! Ja et tinc! Au! Nimfes, totetes, no poden viure sense mi. Què et passa? Mai havies vist un sàtir? No, em podries ajudar a buscar un tal Filoctetes? Pots dir-me, sí. Encantat, Phil, no saps com m'agrada conèixer. Em dic Hèrcules. Encantat! Pots ajudar-me? Vull convertir-me en un heroi, en un autèntic heroi. Ho sento, xato, no puc. Però escolta, Uau! però... Per què no? Dos paraules. Pre-jubilació. Oh! Ei, però és important per mi. Mai no has tingut un somni per qual faries qualsevol cosa? Ai, fill, qui creus que va entrenar Jason? La Cleopatra? Jo vaig entrenar un munt d'herois famosos. Odisseu, Perseu, Teseu i 1000 déus. Però tots, cadascun d'aquells vagos, em va fallar. Cap va arribar a la meta. Aleshores va arribar Aquiles. Aquest sí que ho tenia tot. Podia botsejar, rebre un cop, seguir lluitant. Però aquell maleït olímpic taló, una petita fletxa i pam, ja és història. Sí que vaig tenir un somni. Vaig somiar en entrenar l'heroi més gran que hagi existit mai. Tan gran que els déus farien una constel·lació en nom seu i la gent cridaria allà va el noi d'en Phil. Però de res serveix somiar. Ja me n'he cansat de novatos malcriats. No podria suportar una altra decepció. Però, Phil, jo sóc diferent. Tinc la protecció dels déus. Tu mai et dones per vençut, eh? És que no ho entens. Si no et converteixo en un autèntic heroi, mai pots retornar a casa amb mon pare, Zeus. Aguanta. O sigui que Zeus és el teu papi. Ahà. Zeus, el gran jef, el senyor dels trons. Amb un bebè. Explica'm un conte, papi. I Zeus hi havia una vegada. T'ho juro. Au, va, per Zeus. Diu que vol ser un heroi diví, però no ets ningú. Si ha passat aquesta història amb hipòcrites com tu. Tots els excepcions amb gent enrere. Saps? No saps què t'espera. No vull cap excusa si ara un fill de musa. Bon, no se'n faci Déu. La resposta és no. Bueno, ok. Phil, Oh, Déu. no te n'arrepentiràs. Això ja ho veurem. I quan comencem? Quin dolor. Un cop de rosa i això fan l'equitat posat dels dos que volen el premi però no tots entrenis tu fas com un temps però no de novatos tu entres no estàs tu vigilat content observat i el braç si vols un consell ja tengo bebé no stop mi vista prou ai la mare uy no vale no de cop ja hauràs de fer allò que no vol ningú proves simples que van fracassar l'última esperança sempre d'ets tu regla número 36 noi per rescatar una damisela se l'ha de tractar sempre amb cura. Regla 98, fer servir cap per trobar. No! Mantén la concentració, fillet. Ser un heroi no és fàcil, no. Ets el seu bon mati. I semblava tan senzill. Ceràmica. Ser fort. Tu hauries de fer genial? Ets el cor. No res
de ciència. Tal fort potència, demana paciència, que fort. Així m'agrada! Vull trobar-me de cop de tu meu, com mi accident. Espero que surti ben aviat. Aposto per tu, noi, n'estic molt segur. Puja al 21. La suya, L'última sentada és ser tu. Yeah! Uau, Phil, has vist això? Pròxima parada, l'Olimp. Ei, tranquil, campió. Va, Phil, vull sortir d'aquest illot. Vull aventures, vull monstres, vull rescatar a mis ales en perill. Ja tu sabes, algo heroic. Bueno. Vinga, Phil. Val, d'acord, perfecte. Vols un repte? Doncs prepara't, noi, perquè marxem a Tebas. Uau! Però què hi ha, Tebas? I ja tot el que he pogut. Difícil. Ideal per començar a fer-te una bona reputació d'heroi. Això ha sonat a DEP, Damisel en perill! Deixa'm. Vinga, xaval, tu fes servir el camp, no intervinguis sense meditar, mantenir la concentració i... Deixa'm. Tindrà un negatiu per això. Deixa'm. Alto! Tot el camp d'Artimocó. Disculpi, benvolgut senyor. Li recomano que deixi amb aquesta Deixa-ho, petit. damisela, però vostè no és una dama en perill. Soc una dama. Estic en perill. I me'n sortiré soleta. Em temo que no està analitzant bé la situació. Què estàs fotent? Busca l'espasa! Sí, l'espasa. Regla número 15. Un home val el que val pel tamany de la seva arma. Vinga, va, fill, fes servir el cap! Sí, el cap. Molt ben fet, galant. No era precisament el que volia dir, però no està malament. Ho sento molt. Soc una mica sapastre. Ui, disculpi. Ben fet, excel·lent, vinga! I aquest portatxón és real? De què estàs parlant? És clar que és real. És cert, nena. Jo també soc real. Com he fet, Phil? Ah, sí. Però ara estàs en primera divisió, col·lega! Però més de vençut, no. Sí! Però és el que sempre et dic. No baixis la guàrdia per un parell de llets seductors. Has de mantenir la concentració, meditar abans d'actuar i... Puc ajudar-la, senyoreta? Megara. Però els meus amics em diuen Meg. Bueno, esclar, ho farien si en tingués. I tu tens algun nom a part de pectorals? Jo... Sempre ets tan eloqüent. Hèrcules, em dic Hèrcules. Hèrcules, crec que m'agrada més portatxón. Ei, però... Com t'has vist involucrada amb el... El servei de mosquit, ja saps, els homes creuen que no, és sí. I el vestem soc tota teva. Dile la cabreta que t'ho expliqui. Gràcies per tot, Erc, ha sigut autèntic. Ei, vols que portem a algun lloc? Descuida, estaré bé. Fins i tot sé acordar-me les sandàlies soleta. A reveure, portatxón. Zeus! És increïble, no trobes, Phil? Sí, ui, sí que ho és. Però què t'està passant? Que aquesta dona és una arpia! Tierra llamando él! Per davant! Encara ens queda molta feina per fer! Eva, ens espera! Sí.
miracle que sense voler n'he invocat a una. La meva princesa no m'ha estimat els meus dos passos sentíssims. Què ha passat? Pensava que convenceries al guàrdia del riu perquè s'unís al meu equip durant la batalla. I ara no tinc ni guàrdia del riu ni riu. He fet tot el que he pogut, xato. I a més, m'ha fet una oferta. Què he hagut de rebutjar? Bé, aleshores, en lloc d'estar rigós en la sentència, l'insumarem més. I aquesta oferta no la podrà rebutjar. No ha sigut culpa meva. Ha sigut culpa d'aquell forcatxó, Hèrcules. Hèrcules, a mi aquest nom em sona. A mi no, potser és un tronista famós. Potser li devem cosa. Quin nom has dit, estimada? Hèrcules, un jove de granja que ha arribat en plan de ser un gran heroi, però de seguida l'he ficat al seu nom. No seria Hèrcules aquell nen que se suposava que... Ai, m'agrada! Què se suposava que no havia de ser d'ell? Més mort que Juli César. No van ser que entre les vostres paraules dictates? Va ser un altre Hèrcules! Sí, perquè Hèrcules és un nom molt popular avui en dia. Recordes fa un temps que tots els nens de Llevin fulano i totes les nenes Mengana? Estic a punt de reorganitzar el cosmos. I l'únic cos que podia vencer és tan molt fredant dels nostres! Espera, don jefe, crec que encara es queda la sortida. És veritat que vam convertir el mortal, això és bo. Per sort, per a vosaltres tres. Encara tenim temps per a corregir aquest error garrafal. L'únic que aquest cop no em podeu fallar. Però no et separis de mi ni un moment, és una ciutat molt perillosa. Mira per on vas, enano. Vine aquí! Ho veus? Estan tots bojos. Digo, ¿quieres un sole? Tengo cerveza, tengo todo. Oye, no. Espere, señor, quiero que... Tengo una lastra verde postiza. No. Que te muy bien. Oye, no. Oye, no, vete ya! Vale, señor, mira, tranquilízese. Tu quédate a la cera, no miris la lluna de ningú dels bojos. És una ciutat molt agitada. Té un xaval, els vindràs per fer-ho. És una tragèdia. Ho van perdre tot a l'incendi. Tot. Excepte la gata blanca, l'angora. Però l'incendi va ser abans o després del terratrèmol? Després del terratrèmol, ho recordo molt bé. Però abans de les inundacions. I per suposat, no cal ni mencionar els polítics corruptes de l'infern. Tebas, esta cabina un poco. Digui-m'ho a mi, cada cop que apareix un monstre destrossa mitja ciutat. Sols ens faltaria una plaga de llagostes. Suficient, jo me vaig a fora. Anem, que de veritat no, anem. Ei! Crec que el que vostès necessiten és un heroi. I tu qui ets? Soc Hèrcules i casualment soc un heroi. Algú pot salvar un poble? No, ¿Acabas de quitar la unidad natural? pues tampoc. Déu-n'hi-do, l'heu fet? Però li donat casa fortuna, oblidem-lo. Esteu enteneu? Aquest noi és un heroi. Tingues cuidado, tío. Sí, pobreta cabreta. No fa una mala feina amb aquell taló. Ja coneixem-te-lo! És boig o què? Aquí la gent es creu el que no és i no ho és. Com puc demostrar que sóc un autèntic heroi si no em donen cap oportunitat? El que necessites és una catàstrofe, un desastre. Auxili, per favor, auxili! Hi ha hagut un accident terrible. Meg,
fortachón. Parlant de desastres, per què hauré dit res? Hèrcules, gràcies a Zeus. Què passa? A les afores, 2 nens estaven jugant i hi ha hagut un derrumbament terrible. S'han quedat atrapats. Sí, ho has sentit? Nens atrapats! Increïble! Però preocupa't una mica, no? Anem!